Condis disposa d'una nova botiga Condis Life a Sant Carles de la Ràpita. L'establiment té una superfície de venda de 1.200 metres quadrats i dona feina a una vintena de persones. Dins de la tipologia de supermercats de Condis, es tracta d'una botiga XL. Som la primera companyia. Ens consta que en el món que li posem talla en els supermercats perquè cadascú sàpiga a on està entrant, i aquesta és la talla màxima dels supermercats que nosaltres posem en marxa. I aquesta és una botiga, crec que ho heu pogut veure, que és una botiga diferent, una botiga innovadora, més moderna, una botiga que està pensada i inspirada en les persones, amb els nostres clients ciutadans, amb el seu estil de vida, amb les seves necessitats, i és una botiga diferent. I també és diferent perquè nosaltres li denominem com el teu gran supermercat, perquè intentem combinar el millor d'un súper, que és producte, varietat, és amplitud, és luminositat, amb un millor del mercat, com venim dels mercats, que és producte fresc, que és servei, que és qualitat dels productes, i això és el concepte aquest del gran supermercat. Al final el que estem buscant és fer una experiència de compra diferent, més personalitzada, més autèntica, i per tant esperem que els nostres clients ciutadans en puguin gaudir a partir de demà. Jo des d'aquí ja felicitar-vos, hem entrat aquí en aquestes instal·lacions i ens semblen excel·lents. És un concepte de botiga que calia. Jo recordo en el moment en què es va decidir per motius X que la instal·lació anterior aquí se traslladava, jo patia pels ciutadans de la Ràpita, els ciutadans de la Ràpita que tenen dificultats de traslladar-se en altres llocs. I per tant, quan vam rebre la notícia de que hi havia una empresa que estava interessada en ubicar-se aquí, l'Ajuntament va totes les facilitats del món. I vos he de dir que estem plenament satisfets perquè tant com s'han desenrotllat les obres, ha sigut un exemple de bona feina, de feina ben feta, el fet de tindre aquestes instal·lacions de primer nivell, que això ens dona prestigi a la població. Podeu estar segurs que els ràpitencs ens sentirem molt orgullosos de tindre una instal·lació com aquesta i que sigui referent arreu del territori. La botiga de Sant Carles de la Ràpita és la número 32 del model Condis Life i la tercera que s'inaugura enguany dins de l'estratègia de reinvenció de la proximitat de Condis. Benvinguts a Condis Life! Us esperem!